pregunte. Carles? Se queda sense... A veure, Jordi? No sé, Carles. Espera, vaig a buscar On un està? lloc. Vaig a buscar un lloc amb més cobertura, Però què estàs, en el poble o què, Jordi? A veure, no, a veure... Carles. Jordi, no. Carles, no t'escoltes gens. Jordi, no. On està? A veure, l'autobús ha passat l'autobús o no? Sí, l'he perdut, bueno, és que n'hi ha dit avui, Oh, Jordi, Carles. és que a mi aquestes coses em posen nerviós. Jordi, Carles. Jordi, Carles. Jordi! Sí, no pot ser. Perquè no sé què passa, que els pobles sempre estan dins de les ciutats, estan tots dalt de les muntanyes. Van a baixar. Quina mal d'esquena tinc. I van a baixar les potes del cotxe, i quan van arribar segur que van morir. Van morir 3 dones allà assegudes al carrer, perquè els pobles sabeu què? Vivim al carrer. Vivim al carrer. I les dones estan allí xafardejant, fent Marsella i prenent la fresca. I quan van passar, sabeu què li van preguntar a Aitana? Li van preguntar, xiqueta, tu que li han de contar una cosa, Aitana. Li va dir que en este barranc vivia una dona d'aigua. Espígol. Castellano la banda. En estiu sequem l'espígol que ens recollim de la serra, i quan arriba este dia de l'aguinaldo, tots els xiquets i xiquetes porten este manollet i el cremen i fa foc. Aguinaldo, un passacarrer típic de Nadal. Carles? Pastoretes, pastoretes, feu-me llenya que tindré. No me la feu d'argilaguer, feu-me-la de romer. Voleu fer palmetes, van, i meus un poquet van. Clac, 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 i cap. Pastoretes de la muntanya. Quan es troben això, el veurem què és. No tens un ull obert, macho. Les coses li tens. Estima tot el que té i amb totes les persones amb qui està. Sabeu què? Que finalment la família ha decidit que es quedarà a viure al poble. Així en castellà sabeu fer això, no? 1, 2, 3 i... Molt bé, ara anem a fer-ho com si no estigueu dormint, val? 1, 2, 3 i... Està bé, però no falta intensitat. La flor del taronxero. El diu que ja és primavera. I arriba l'estiu. Anem a ballar les danses. Pasito de bombero. Tots els dies s'alombra canse. El sol ja se'n va.